Diuen que comences a viure un cop fas 20 anys, que els millors anys de la teva vida acaben de començar. I el mateix passa amb un projecte així. Es compleixen 20 anys de la xarxa Òmnia, un programa social del govern de Catalunya que treballa per posar fi a la fractura digital. I la veritat és que 2 dècades són suficients per saber com d'important és allò que s'ha fet i com d'important també és allò que vindrà. Òmnia ha acostat gratuïtament la tecnologia a tothom, ha promogut l'accés a les TIC a persones amb dificultats, ha potenciat la participació, la inserció social i l'acció comunitària als barris, i amb això ha donat vida a milers de persones. Tot això ho ha fet amb 113 punts distribuïts arreu de Catalunya, amb dinamitzadors que apropen la tecnologia tant als més grans com als més petits. I així és com a dia d'avui es pot dir que han passat més de 600.000 persones participants de 114 nacionalitats diferents. I a més, 459 dinamitzadors que han fet 31.037 activitats. Amb aquests 20 anys, la tecnologia ha canviat tant que el que els dinamitzadors ensenyaven abans no s'assembla gens al que fan ara. Però l'objectiu segueix sent el mateix, facilitar l'accés i que tothom pugui gaudir dels avantatges de la tecnologia tant a nivell personal com a nivell professional. Va néixer com un programa destinat a la prevenció de l'exclusió social i digital. En aquell moment, quan Òmnia naixia, ja era molt evident que arribaria un moment en què l'escletxa digital seria terrorífica, no? I arrasaria, es portaria per endavant a molta gent, que hi havia moltes persones que quedarien excloses en un futur no massa llunyà. Llavors, les persones que confluïen en aquell moment, diferents voluntats, van estar d'acord en crear Òmnia com un concepte, com una xarxa de professionals destinats a invertir forces, recursos, estratègies, a evitar que aquestes persones en diferents poblacions de Catalunya quedessin excloses per raó de no tenir accés als mitjans digitals, als ordinadors. Quan es va crear el projecte Òmnia, una de les parts més importants va ser crear una taula d'entitats i de fundacions que impliquessin tot el que era el moviment social català. En aquell moment estava la Fundació Pere Tarrés, la Federació Catalana de l'Esplai, FAVIC, la Federació d'Associacions de Veïns, l'Habitatge Social de Catalunya, la Fundació FIA-CIREM, la Generalitat, l'Institut Català de Telecomunicacions. Hi havia tota una sèrie d'entitats i d'organismes que no només treballaven per la lluita contra l'exclusió informàtica digital, sinó que volien treballar contra l'exclusió social. És per això que es va procedir a implementar el projecte en aquells barris de Catalunya amb menys recursos i amb més necessitats socials, no només tecnològiques. I es fa una proposta que a mi em va semblar molt interessant i de molt potencial i que crec que encara està per seguir exprimint aquest potencial, que és que es va descentralitzar molt el programa i el que es va fer va ser dotar a entitats de territori, a 40 entitats de territori, de la gestió d'aquest equipament. Que estem la Bloglosfera, no? Que som els punts Òmnia de l'Hospitalet, i també fem el nostre 10 aniversari, a banda que la xarxa Òmnia fa el seu 20 aniversari, i com a Bloglosfera, com a punts Òmnia de l'Hospitalet coordinats, fem 10 anys i portem els 3 darrers anys ja amb unes reunions presencials cada 15 dies, que estem tots els punts Òmnia i anem fent les coses que sempre fem en comú. És una il·lusió veure que aquest programa ha arribat a fer 20 anys. Jo sempre vaig pensar que aquest programa tindria molts anys de vida, perquè les TIC formen part del nostre dia a dia. I és una eina fantàstica per treballar moltes habilitats a nivell social. Hi ha hagut grans canvis en el món que ens envolta, no? I vam començar l'Òmnia amb una idea de treballar l'escletxa digital perquè aquesta no fos un factor d'exclusió més. Segurament la vam pensar molt des que l'escletxa digital venia determinada per una de les capes que era la d'accessibilitat, no? A les cases no hi havia gaire ordinadors, ni hi havia gaires connexions a internet. També des de la formació, però en aquests 20 anys això ha evolucionat. En relació a les necessitats digitals, jo recordo quan vam començar el programa Òmnia fa 20 anys,
ens plantejàvem fer cursos d'ofimàtica, no? I començar pels menús i anar recorrent els menús. Ja fa molt de temps que ens hem adonat que hem de treballar per competències digitals. Al final, no importa si la gent aprèn sobre un programari propietari de la marca X o aprèn amb programari lliure, que seria l'aposta que jo i els meus companys de Ecolèctic fem, no? El que necessitem aprendre és tenir la competència digital, de produir un document, saber guardar-lo, saber trobar-lo després, inserir una imatge, editar un petit vídeo, no? Ara parlem de competència digital en sentit molt ampli. Quan vam començar, clar, nosaltres teníem grups de dones que no estaven alfabetitzades, vull dir, no sabien ni llegir ni escriure. I me'n recordo de la primera vegada que vam veure l'ordinador i me'n recordo el Windows que tenia el botó inici i que me'n recordo el primer dia la innocència de dir heu d'agafar el ratolí i heu de donar el botó inici. I bueno, doncs una dona, que encara me'n recordo d'ella, va agafar el ratolí i el va plantar al mig del monitor, el botó inici, no? Eren aquestes coses que eren surrealistes, però clar, una persona que mai havia vist un ordinador, doncs clar, era el més normal, agafar el ratolí i ficar-li el botó. La xarxa Òmnia és molt important amb el fet de que per la persona usuària no tingui un cost. Jo el que valoro molt positivament també dintre del programa de la xarxa Òmnia és la possibilitat que pràcticament tot hi té cabuda. O sigui, ens donen marge per crear, per ser lliures, o sigui, dintre d'una ètica i dintre de que entri en els eixos de treball. Aleshores, això ens permet molt de marge per adaptar-nos realment a la necessitat del territori i fer la nostra feina molt creativa. Sí. Cosa que també ens fa a nosaltres motivar-nos. Un dinamitzador sense paciència. I sentit de l'humor. Sentit de l'humor i comprensió, perquè arriben també moltes persones amb problemes, no? Realment, que les has de... A mi m'han valorat la humilitat, perquè a vegades es pregunten coses difícils i dius, doncs no ho sé. Exacte. I tenir molt clar el paper de donar el protagonisme a la gent, a les persones, a la comunitat, o sigui, és el sentit. I fer-les valer, ¿no? Que moltes vegades venen en plan, pues es que no valgo, es que no soy torpe, es que tú sabes mucho, es que... No, es que tú sabes algunas cosas que yo no sé. I jo soc d'una altra generació, he après d'una manera diferent, no? I d'aquesta manera, no sé, és també reforçar. Per a mi és un acompanyament. És un acompanyament en tots els nivells. Sí, tenim el privilegi, aquest d'acompanyar el viatge. Crec que l'Òmnia no ha de perdre mai aquesta essència de connectar persones amb les capacitats que tenen, descobrir-les, desenvolupar-les, que l'Òmnia ha de fomentar la participació ciutadana. Hi ha gent molt maca i amb aquesta capacitat de col·laborar, de donar. I això no t'ho trobes a tot arreu, ¿no? Es una xarxa, pues això, molt humana. En Acuaba he aprendido muchas cosas, pero lo más importante es la persona que me han ayudado a ser. Gracias al ordenador y a las clases he conocido a gente afín a mis principios y ahora puedo realizarme. Doy gracias al Punto Òmnia Acuaba y a mi profe que no me dejó abandonar cuando empecé y se me hacía muy difícil. Hoy soy quien soy y hago lo que hago en parte gracias a ellos. I això és molt important. Que de gallina, Sí. Hi ha molts pocs projectes que puguin celebrar 20 anys d'existència. Des del 1999 fins ara jo crec que, tret d'algun molt puntual, és l'únic projecte que ha sobreviscut. Per què? Per la seva gran capacitat d'arribar a tots els usuaris, sobretot a tota la població en risc d'exclusió, i sobretot per la gran capacitat dels recursos humans que han tingut, per les grans persones que hi ha hagut darrere durant tots aquests anys, formant, acompanyant i ensenyant. Jo, sobretot, felicitaria tots els dinamitzadors, que són els que han fet possible que aquest projecte, després de 20 anys, sigui
en l'actualitat sigui vigent. L'Òmnia del futur continuarà sent l'Òmnia que va néixer fa 20 anys. És l'Òmnia ple de professionals que són increïbles, que s'esforcen molt i que cada dia es reinventen i es formen i tiren cap endavant per acompanyar a la ciutadania cap al futur i cap a les noves maneres de comportar-se d'aquesta societat, amb dispositius, amb robots, amb cablejat, amb telèfons mòbils, telèfons intel·ligents, amb els ordinadors que ens posa al servei l'administració i sobretot amb molta creativitat, amb molta imaginació i perseverància. No? A finals de l'any 1998, un grup de persones es van reunir, amb 20 anys menys, i van construir l'Òmnia. En aquell moment va ser un repte. 20 anys no haguessin estat possibles sense totes les entitats i persones que hi han treballat i el munt de participants que han passat. Homes, dones, nens i nenes, gent gran. A tots, moltes gràcies per fer possible l'Òmnia i simplement dir-vos que el futur passa per les vostres mans. Salut i per molts anys!